És una gran satisfacció poder compartir aquesta exposició com un dels molts actes que es fan al llarg d'aquest any per commemorar l'any Palau-Ferrer, un artista de Montblanc, un artista de les nostres comarques que, com molts dels artistes de les nostres comarques, ha passejat el nom de Montblanc, en aquest cas, però el nom de Catalunya arreu del món. Per tant, com a director territorial de Cultura de la Generalitat, per mi és un gran goig poder participar en aquest acte i he participat en altres, perquè realment és un gran goig poder veure totes aquestes facetes. Amb aquest any també he treballat pel Francesc Margo Palau, el comissari, al qual doncs, des del Departament de Cultura se li ha donat doncs, el reconeixement i la confiança per poder tirar endavant tota aquesta programació. Per tant, felicitats i agraït de poder participar amb vosaltres d'aquesta commemoració.